Avui, dia 24 d'octubre, es celebra el Dia Internacional pel Clima i volem agrair a tots vosaltres per estar aquí. Volem agrair als mestres, a les professores, que a les vostres aules us estan ensenyant què és el canvi climàtic i què fa falta per aturar-lo. Sabeu que és una cosa que veiem el dia a dia, però és la nostra responsabilitat aprendre i intentar fer les coses diferents. Avui és el Dia del Clima i volem dir ben fort que la Terra és casa nostra. Ens agrada viure en un món amb boscos verds, mars nets i animals feliços, però sabem que el clima està canviant i hem de cuidar el planeta entre tots. Nosaltres podem fer petites coses que ajuden molt. Intentar donar una segona vida als objectes. Aprofitar la roba dels germans. Anar a comprar amb un cistell o bossa de roba. Apagar la llum quan no es necessiti. Arreplegar els papers que vegem al pati. Demanem als adults que ens ajudin a protegir el futur, perquè nosaltres volem créixer en un món viu, net i ple de vida. Cuidar el clima és cuidar la vida i tots som part del canvi. Bon dia a tothom! Som els delegats verds de l'Escola Prat de la Riba. Aquest any la nostra escola està fent un projecte amb el llibre Gràcies, de l'autor Isinori, per agrair tot el que tenim al nostre dia a dia. Per això volem donar les gràcies a les persones que lluiten en contra de la contaminació i aconseguir un món millor. Gràcies, pluja, per regar els nostres camps, tant de bon causés tants danys com el delta de l'Ebre. Gràcies, cotxes elèctrics, però no creieu que seria millor si no contaminés tant fabricar-los? Gràcies, contenidors, per deixar-nos reciclar. Proposem que hi hagi més a la nostra ciutat. Gràcies, bicicletes, per desplaçar-nos sense contaminar. Esperem que hi hagi més carrils bici que ens permetin gaudir dels carrers. Gràcies, plaques solars, per aprofitar la llum del sol, però proposem no talar tants arbres per la seva instal·lació. Gràcies, boscos, per donar-nos oxigen. Què us semblaria tenir més cura d'ells per evitar incendis? Estem molt agraïts als nous progressos, però pensem que ho podem fer millor. Per això creiem que s'ha de prendre més consciència pel clima, perquè tenim el poder de fer petites accions que produeixin grans canvis pel planeta. T'estimem, Terra, i t'agraïm tot el que has fet per nosaltres. Gràcies! Bon dia a tothom! Som els alumnes de la classe de 5è i venim de l'Escola Montsant de Reus. A continuació, llegirem el nostre manifest pel Dia Internacional contra el Canvi Climàtic, que se celebra avui, dia 24 d'octubre de 2025. A classe, durant molts dies, hem estat parlant sobre el canvi climàtic, que ens està afectant a tots i totes, i també hem estat cercant informació sobre aquest tema. Hem pogut comprovar la pujada de les temperatures, els efectes de la dana, que el glacial del gel s'està fonent. Hi ha més quantitat d'incendis forestals. Els nostres pescadors no troben peixos, sinó contaminació, plàstics, llaunes, etc. Al mar hi ha illes extenses de brossa i no som conscients que tot això és per culpa de les nostres accions. Els humans estem contaminant massa i estem matant el nostre planeta Terra. Després de molts dies de debat, nosaltres, des del centre, hem decidit que podem canviar aquesta situació. Sempre que tots i totes, nosaltres i vosaltres, hi col·laborem. I per això també necessitem l'ajut dels nostres polítics que ens governen. La nostra escola és l'escola verda i des de fa temps que ja intentem reciclar, reduir i reutilitzar el màxim possible, amb diferents accions que ajudin al planeta. 1. Reduir l'ús de plàstics i fabricar-ne menys. 2. Plantar més arbres i plantes i augmentar les zones verdes a les grans ciutats. 3. Reutilitzar el paper, plàstics, vidre, roba i qualsevol material que pugui tindre un segon ús. 4. No llançar brossa ni al carrer, mar, rius i carreteres i fer ús dels contenidors. 5. Cuidar el nostre planeta. 6. Que les fàbriques utilitzin energies menys contaminants i augmentar l'ús de les energies netes. 7. No fer servir vehicles contaminants. I 8. Prou guerres. Stop canvi climàtic! Nosaltres, els nens i nenes de 5è del Col·legi La Presentació,
Hem reflexionat sobre el canvi climàtic i tot el que està passant en el nostre planeta. Hem descobert que la Terra necessita la nostra ajuda. Fa massa calor, hi ha menys aigua, els boscos pateixen i molts animals perden casa seva, però també hem après que si tots fem petits canvis podem aconseguir grans coses. A l'escola podem començar amb accions senzilles però poderoses. Reduir, reutilitzar i reciclar, cuidar les plantes, portar esmorzars sense plàstics, tancar els llums quan no calguin i aprofitar bé l'aigua. Des del nostre centre volem ser un exemple i demostrar que els infants també podem fer molt pel planeta. Com a ciutadans ens comprometem a caminar més i a utilitzar menys el cotxe, a tenir cura dels espais naturals i a explicar a les nostres famílies tot el que hem après. Volem compartir amb tothom que cada acció compta i que junts podem frenar el canvi climàtic si treballem amb esperança i responsabilitat. Animem tota la gent de Reus i dels altres centres a sumar-se a aquest repte. No cal ser adults per canviar el món, només cal voler-ho i actuar. Entre tots podem fer que el futur sigui més verd, més net i més just per a tothom. Stop! Canvi climàtic! Els i les alumnes de 5è de primària del Col·legi Sant Josep volem alçar la nostra veu per defensar i protegir el nostre planeta. El canvi climàtic és cada vegada un fet més evident. Està fent malbé la Terra, que és casa nostra. Les temperatures pugen, hi ha més tempestes, sequeres, menys aigua, més calor. Com a escola verda que som, podem fer moltes coses tant dins de l'aula com fora per reduir l'impacte negatiu que generen en molts aspectes de la nostra societat. A l'escola podem reduir l'ús de plàstic, portar carmanyoles, apagar els llums i els aparells elèctrics quan no els fem servir, tancar les aixetes mentre ens rentem les dents o ens ensabonem les mans, ja que és un recurs limitat i l'hem d'utilitzar de manera responsable. A casa podem reduir els consums de plàstic, comprar articles reciclables o biodegradables i comprar productes locals i de temporada. Una altra manera d'ajudar el nostre planeta és fer ús del transport públic. Ens comprometem a cuidar el nostre planeta amb petits gestos cada dia. Demanem als adults i les autoritats pertinents que ens ajudin i que siguin un bon exemple. Si tots sumem esforços, podem frenar el canvi climàtic i crear un futur més verd, net i saludable per nosaltres i per les generacions que vindran. Stop al canvi climàtic! Diada pel clima. Manifest del dia 24 d'octubre de 2025. Benvolguts membres de l'Ajuntament de Reus. L'alumnat de 6è de l'Escola Maria Cortina està aquí per manifestar-se sobre un problema que ens afecta a tots i a totes, el canvi climàtic. Per això diem, si el planeta volem millorar, el canvi climàtic podem aturar. Les nostres propostes són: 1. Posar plaques solars a les cases i a les escoles per no contaminar tant el planeta i d'aquesta manera reduir el consum d'energies no renovables. 2. A les escoles, instituts i centres cívics proposem que s'organitzin sortides per anar a la platja a recollir brossa. D'aquesta manera hi haurà menys problemes per als animals que viuen al mar. 3. Fomentar les 3 R's. Reduir, reutilitzar i reciclar. Vol dir tenir cura del nostre planeta. Si reduïm el que comprem, reutilitzem les coses abans de llançar-les i reciclem correctament, podem ajudar a tenir un món més net i amb menys contaminació i millor per tothom. Esperem que totes aquestes propostes puguin convertir-se en compromisos. Stop canvi climàtic! Bon dia a totes i a tots. Som els ecodelegats del Liceu Francès Internacional de Reus. Som aquí avui per protegir el nostre planeta. A classe hem après que l'escalfament global provoca onades de calor, sequeres, fa pujar el nivell de mar i fa desaparèixer animals i plantes. Tot això ens posa tristos, preocupats i de vegades enfadats, però sobretot ens dona ganes d'actuar. L'escalfament prové dels gasos d'efecte hivernacle, produïts pels cotxes, els avions i la nostra manera de consumir. Per això
Proposem idees per a la ciutat de Reus i per a tothom que és aquí. Protegim la natura plantant arbres i creant parcs. Desplacem-nos a peu, en bicicleta o en transports elèctrics i, finalment, comprem fruites i verdures locals i de temporada. Junts podem fer una gran diferència. Gràcies per escoltar-nos. El planeta el podem salvar si vosaltres ens voleu ajudar. Som LFIR. Lluitem fort i rescatem el nostre planeta. Bon dia! Presentem aquest manifest ja que pensem que el canvi climàtic és el causant de molts aspectes que danyen el medi ambient, com l'augment de les temperatures, el desglaç dels casquets polars, la pujada del nivell del mar o l'augment de la sequera. Davant d'això, els alumnes del Paramanyanet de Reus no podem restar passius i, per tant, ens comprometem a defensar el planeta Terra i la seva natura, seguir treballant per disminuir la contaminació, fomentar les 3 Rs, reutilitzar, reduir i reciclar, demanar a les empreses, ajuntament i fàbriques que no utilitzin productes perjudicials per al medi ambient, afavorir la transició energètica passant d'energies no renovables a renovables. Per això cridem tots junts. Stop canvi climàtic! Manifest del Día Internacional del Clima. La natura ens dona vida. Hem de cuidar el planeta Terra i la seva fauna i la relació de les persones. Si protegim el planeta, també millorem la vida de les persones. És la nostra responsabilitat canviar els nostres hàbits per conservar els planetes i els animals. Què podem fer? Reduir, reutilitzar i reciclar. Stop canvi climàtic! Hola, avui som a dia 24 d'octubre. Un moment on nosaltres, els joves, que som el futur de Reus, lluitem per defensar per lluitar contra el canvi climàtic. Cada cop fa més i més calor, hi ha més desglaç, i nosaltres volem aturar-ho i volem que aquestes conseqüències parin. Nosaltres, els alumnes de segon de l'ESO de l'Institut Gabriel Ferreter i Soler, volem aixecar la veu per defensar el nostre planeta. Cada dia veiem com el món canvia. Els rius porten menys aigua, els boscos es cremen, els animals perden casa seva i l'aire que respirem ja no és tan net. El canvi climàtic no és una història llunyana ni una pel·lícula, està passant ara mateix, davant dels nostres ulls. I tot i això, massa gent fa com si no passés res. Ens dol veure com alguns adults pensen que ja s'arreglarà sol o que no hi podem fer res, però sí que hi podem, i hem de fer-ho perquè el futur és nostre. No volem créixer en un món on l'estiu sigui insuportable, on les platges desapareguin sota el mar i on els arbres només es veguin en fotos antigues. Volem tornar a sentir el cant dels ocells al matí, respirar aire fresc, veure rius clars i boscos verds. Volem un planeta viu, ple de colors i de vida, no un de trist i gris. Cada petit gest compta, apagar el llum quan no hi ha ningú a l'habitació, reciclar, reutilitzar, cuidar l'aigua, plantar arbres, fer accions per promoure la sostenibilitat, etc. No som massa joves per canviar el món, som prou valents per començar a fer-ho. Tot això ho diem avui, Diada pel Clima, dia en què volem lluitar contra el canvi climàtic. Per això avui i cada dia volem dir Stop canvi climàtic! Bon dia a tothom, som els alumnes de l'Institut Baixcamp. Estem aquí a causa del canvi climàtic, que és un problema real que ens afecta a tots. Les temperatures pugen, hi ha més incendis, més sequeres i temperatures més fortes. Tot això passa perquè durant molts anys no hem cuidat prou de la terra. Des de l'Institut ens comprometem a promoure l'hàbit sostenible i conscienciar la comunitat educativa. Nosaltres, els joves, no podem quedar-nos de braços plegats. Encara hi som a temps de canviar les coses i tots fem la nostra part. Reciclar, gastar menys energia, utilitzar transport públic o anar a peu. I sobretot, conscienciar els altres. El planeta és casa nostra i si no la cuidem, ningú ho farà per nosaltres. Junts podem fer que el futur sigui millor, més verd i més just per tothom. Stop canvi climàtic. Moltes gràcies a tots i totes vosaltres, als centres,
per estar fent soroll avui pels carrers de Reus, per estar fent soroll aquí, a la plaça de Llibertat, per llegir aquests manifestos i perquè veieu que no van va tot aquest moviment que esteu fent. Tenim aquí una representant de l'Ajuntament, la Gemma Moncosí, que té unes paraules per vosaltres. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Només fer-vos arribar la disculpa de l'alcaldessa i del Daniel Rubio, el regidor delegat de Medi Ambient i Via Pública, que en aquest moment estan discutint sobre els pressupostos municipals de l'any vinent en el ple municipal i que per aquest motiu els hi ha sabut molt de greu però no han pogut estar amb nosaltres. Tot i així, jo us vull fer arribar el compromís de l'equip de govern en fer front al canvi climàtic i que ja hem iniciat amb el projecte Renato Reus, en què aquest any transformarem 4 patis de les escoles en refugis climàtics. També transformarem parcs i places de la ciutat i intentarem augmentar-ne el verd i sobretot plantant arbustos i arbres, que és el que ens esteu demanant. I tot i així també farem estem fent un pla de refugis climàtics que a final d'any ja el tindrem perquè marcarà la línia de treball que l'Ajuntament de Reus i tota la ciutat de Reus hem d'anar seguint per fer front a aquest canvi climàtic. I res, moltes gràcies a tots els centres per aquests missatges tan potents, inspiradors, i avui la vostra veu l'heu fet sentir pels carrers de Reus, han arribat a la ciutadania i heu transmès un missatge clar de compromís amb el planeta. Els vostres manifestos els farem arribar, tal com he dit, als representants municipals perquè coneguin i escoltin les vostres propostes de ben a prop. I ja us deixo. Moltes gràcies i stop canvi climàtic. Moltes gràcies a tots i totes per venir. Aquest dia tan emocionant està acabant, acaba aquí. Us dic adeu a tothom, us diem adeu. Moltes gràcies per venir, per participar. Moltes gràcies per les pancartes. Espero que torneu fent soroll al vostre centre, també. Adeu!